El conjunt de Gerard Zaragoza jugava al camp del Torreforta un partit transcendental, ja que havien de sumar els 3 punts per allunyar-se de les últimes posicions de la taula. Va ser un partit on els dos conjunts van tenir diverses ocasions per avançar-se al marcador, però cap dels dos definia les jugades. Quan ja es donava per fet que el partit acabaria amb empat a 0 i els dos equips sumarien un punt, al minut 85, Carlos Torres, amb un gran centre, va superar el porter visitant i posava l'1-0 al marcador. Amb aquest resultat, l'equip de la capital del Montsià es queda a 2 punts del descens i haurà de guanyar el pròxim partit contra el Tàrrega si vol allunyar-se del descens. L'altre equip de la categoria, el Jesús i Maria, va guanyar per 3-1 a l'Almacelles. Els locals es van avançar amb un gol d'Edgar al minut 1 i abans del descans els visitants van empatar el partit amb un gol d'Eduardo Raya. A la segona meitat, l'exjugador de la Rapitenca, Raúl Teixidor, va transformar un penal i va tornar a posar per damunt al conjunt local. Sense baixar el ritme i frenant els atacs dels lleidatans, Mario Victorio va posar el 3-1 definitiu al marcador. Tot i sumar els 3 punts, el Jesús i Maria segueix en posicions de descens i la pròxima jornada jugarà al camp de l'Horta per intentar guanyar i salvar la categoria.